la gent veu que vam fer les coses amb decència. Tal com estem avui, si ho comparem amb com estan altres parts del món, altres països i com estan, és la millor reivindicació que vam fer plegats eh, en un àmbit europeu, una, una feina decent. No, jo la sensació de que se'ns anés de les mans mm, no la vaig tenir mai. Vaig tenir la sensació d'incertesa que estaves, tenies una informació molt parcial i moments d'atenció doncs, hi va haver molts i eh, diferents etapes i en diferents moments i de diferents tipus. No? Al principi, doncs, tots els materials de protecció individual, això va ser un moment especialment enfrapant, no? perquè la gent demanava. I, no... I fèiem... vam mobilitzar tots els recursos imaginables que té un estat per poder comprar ràpid i bé, els vam manejar. L'etapa dels respiradors, dels equips de ventilació mecànica assistida, que eh, aquí va ser potser més estressant a Madrid, no? però també aquí, de l'Unidó, que hi anàvem seguint i monitoritzàvem molt directament. No? Crec que va anar molt bé anticipar-nos. És a dir, abans de que fos, jo ho dic, la setmana del 9 de març, comença d'una manera i acaba d'una altra. És a dir, és, per mi és la setmana del, del gir en la pandèmia d'estar de aquí i d'una forma, forma clara. Nosaltres ja havíem aprovat el pla d'emergències, teníem el Procicat activat, per tant sabíem no, la, les reunions. Uh, I sort, perquè sí, si, ens hagués, si, si se'ns hagués barrejat en haver de planificar tots els grups de treball a l'hora que, que tens el, la primera onada d'explosió de, de, casos de la pandèmia, que ha sigut molt més difícil. Aleshores ja venia, ja venia tot molt pautat. I jo me n'he adonat després, no? en aquells primers moments, i em deien, ostres, uh, gràcies, perquè uh, miràvem la tele, et vèiem, escoltàvem el que, el que ens dèieu i volgués o no, hi havia un, una tranquil·litat, no? De dir, hi són. És molt important ser-hi, ser-hi quan les coses van malament. La meva família, per exemple, es van contagiar tots i, i no pots fer res, no? No, no tens marge, no hi pots ser, no, i, i estàs preocupat, no deixes d'estar-ho com ho estaria sempre. És dur, eh? perquè malgrat eh, ja dedicant-te a, a, això i, i ser consellera, la sensació de realment no poder veure'ls, no? Eh, no saps ben bé per quants dies i, i que haver, haver hagut de participar en aquella decisió, eh, doncs bé, el que salva, sincerament, de tot això, és que teníem tanta feina, tanta, és a dir, que ja no hi havia ni, ni, ni temps de pensar, ostres, uh, eh, que fort, no? Eh, no? no? És això, no? Jo crec que ho va passar pitjor a la meva família que jo, no? Perquè és el que deia la... no? eh, el ritme, era, la intensitat era tal que, bueno, ostres, submergit en un ritme que no, no et dona espai. No? Però en canvi ells no, no. Ells ho veien, ho veien des de la distància, preocupaven, no? I home, va ser dur també era el meu cas, però jo crec que ho van passar pitjor a la meva família directa que no jo mateix, perquè bueno, el ritme era molt intens i t'emportava, no? T'emportava el ritme i, i, per tant, en fi, no tenies espais diguem, per massa no estaves i per massa, en fi, anaves a Bucanaves, no? Aquí vam tenir unes eleccions a Catalunya i i el Salvador Illa era, era, era candidat i jo era consellera de Salut en la qual no vaig participar en les eleccions de, de cap manera, és a dir, perquè creia que tenia una responsabilitat molt diferent que era estar aquí, al capdavant de la pandèmia, que la cosa no s'havia acabat però sí que coincideix amb una cosa, és a dir, crec que els dos interpretem que la vacunació era el punt d'inflexió. Això, això, això està, això està clar.